El Consort Pere Serra és l'orquestra de flautes de bec amateur de Catalunya. Es va crear l'1 de desembre de l'any 2012 i des d'aleshores que fa assajos setmanals, cada dissabte a les 11, principalment en la música del Renaixement, però tenim una mirada oberta a la interpretació d'altres repertoris. Doncs vaig començar a tocar la flauta quan era molt petita, perquè feia classes de música amb la Carme Bataller, que és companya del Consort, que era la mestra de música de la meva escola. Llavors, un bon dia vaig coincidir amb la Carme Bataller, vam coincidir amb una celebració d'uns 50 anys, i en aquella celebració em va parlar del Consort Pere Serra. I vaig dir, ostres, seria com recuperar la flauta després de molts anys. I doncs de cop i volta totes aquelles persones, aquella vintena de persones, ens agafa l'Eloi i ens posa a tocar juntets. Que tu dius, ai, Déu meu, això no funcionarà ni amb rodes, perquè és impossible. I llavors la gràcia és que funciona. Per mi els dissabtes al dematí és un dia molt especial, no? Em llevo al dematí i amb una energia diferent, perquè sé que vinc a Barcelona, a més ara estem a la catedral, que és un lloc excel·lent, no? I és molt especial, és especial per la gent del Consort, que tots tenim aquesta capacitat d'escoltar-nos entre nosaltres, de fer-nos acostat, i perquè fer música és una de les millors coses que podem fer.